Programa d'aquesta setmana veurem en què consistirà a sobre de reforma de sa zona de sa Font de Peralta, Sant Carlos. L'Ajuntament de Sant Eulari de Riu hi farà una plaça per vianants que la tornarà a integrar en el poble i també facilitarà que els infants vagin a escola a peu amb seguretat. També veurem la reforma del carrer Marí Maians en el Puig d'en Valls, voreres més amples, contenidors soterrats, nou mobiliari urbà i fanals de LED per un dels carrers principals d'aquest poble. I farem un cop d'ull en el programa de les festes de Sant Carlos, que ja estan pràcticament aquí. La fira d'escalamar, tradicions, esport i molta música perquè ningú s'hi avorreixi. Tot això i més en el Sant Eulari de Riu, més a prop. L'Ajuntament de Sant Eulari de Riu vol recuperar pel poble de Sant Carles la Font de Peralta, un element d'un gran valor etnogràfic però també sentimental i identitari de la població. Ho farà a través de la creació d'una petita plaça davant de la font que dona nom a el poble, a més d'uns caminets que serviran per connectar a peu i de forma segura el poble amb el col·legi. Actualment la font queda arran de la carretera que va a Cala Llenya. Per fer la nova plaça, la carretera es desviarà i passarà per darrere, on ara hi ha una petita esplanada. Això millorarà la seguretat, no només pels conductors, sinó també pels ciclistes i vianants. I d'aquesta manera doncs, podrem integrar en el poble Estrui, la font, la plaça i l'accés a les instal·lacions deportives i poder tenir doncs, un espai comunicat peatonalment, educatiu també, perquè també comuniquen l'escola, el seu espai deportiu i doncs, un entorn patrimonial com a la Font de Peralta i la seva plaça. El projecte ara està en exposició pública i té un pressupost base de licitació de prop de 700.000 euros. La seva execució es podria fer en 5 mesos. Comptant els plaços de licitació, estimam que en altres en desembre això ho podríem tenir adjudicat. Mm-hmm. I el plaç d'execució de l'obra varia molt en funció de les ofertes que et facin, perquè també té una reducció de plaç, però pot estar entre 4 i 5 mesos d'aquest any. La Font de Peralta és un bé d'alt valor històric i cultural que es troba catalogat i protegit. Es tracta d'una font on antigament hi abeurava es bestiar i els veïns agafaven aigua per consum propi i per regar. Amb el pas dels temps, el camí es va convertir en carretera i el trànsit ha creat una barrera que aïlla la font de la resta del poble. Amb la nova plaça, aquesta barrera desapareixerà. L'Ajuntament de Santa Eulària de Riu està executant unes obres de millora i reordenació del carrer Vicent Marí Maians, una de les principals vies del Puig d'en Valls. La proposta de millora i reforma contempla l'ampliació de voreres, l'habilitació dels guals i sortides de pàrquing per a que siguin accessibles per a les persones amb mobilitat reduïda, el reasfaltat i la incorporació de contenidors soterrats. Per reduir al màxim els inconvenients, es deixarà el carrer Argentina com a via alternativa per a connectar el camí vell de Sant Mateu amb l'entrada del Puig d'en Valls des de la carretera a Vila. L'actuació ampliarà l'amplada de les voreres, de manera que es mantindrà un mínim d'un metre i mig, amb llocs on s'arribarà fins als dos i mig, enfront del mig metre que hi ha actualment en alguns trams. Els carrils de circulació també s'amplien per passar dels 2,5 metres als 3 metres. El projecte també preveu revisar els guals existents, adaptant-los per a que no siguin obstacles a la circulació de vianants. També es dotarà la zona d'un paviment antilliscant orientat a facilitar el pas de les persones amb alguna discapacitat. Igualment, es canviarà l'enjardinat i tot el mobiliari urbà i es posaran fanals de LED per a reduir el consum i la contaminació lumínica. Per últim, es contempla el soterrament de contenidors per tal d'evitar l'abruptor i la pudor que els contenidors en superfície poden tenir. Evidentment, tota aquesta actuació estarà acompanyada d'una nova capa d'asfalt per millorar la seguretat de la circulació. Està previst que aquestes feines tinguin una durada de 4 mesos i tenen un pressupost de 348.000 euros. El dia 4 de novembre és el dia gran del poble de Sant Carles i per això l'Associació de Veïns i l'Ajuntament de Santa Eulària ja estan escalfant motors per celebrar la festa. El programa d'activitats arriba ple d'actes per tots els gustos. Com sempre, no hi pot faltar la Fira del Calamar, que enguany està a prova de pluja.
És també important recordar que si, o remarcar que si enguany el temps no acompanyaràs massa o el que sigui, la fira no es suspendrà, sinó que s'allargarà dissabte i diumenge, per intentar dar oportunitat a tothom que pugui venir, si no pot venir el dissabte, el diumenge. Això en cas de que plogués i fes mal temps, eh? Si no, només seràs dissabte. El programa de les festes de Sant Carles també està ple de música, amb les actuacions de Blues Mafia i els Saligardos i de Resonadors el dia 27 i de Windrose i de Los Rebeldes el dia 3. Des de l'Ajuntament volen que les festes siguin l'excusa perfecta per anar a visitar el poble. Un conjunt de gastronomia, de com la Fira d'Escalamar, de port, proves deportives, activitats pels majors, activitats pels més joves, i bueno, fan que aquests dies al redor de les festes de Sant Carles pues, siguin un moment pues, de trobada i de també de tractor, de que molta de gent pues, que poques vegades ve pel poble pues, tenga una oportunitat o alguna cosa per trobar, per passar-ho bé en el poble, juntament amb la gent de Sant Carles. Les proves esportives tenen, com sempre, un lloc destacat al programa de Sant Carles. N'hi haurà per tots els gustos, amb curses BTT, campionats de pesca, de futbol i festes pageses. Aquestes festes a Sant Carles no s'hi pot avorrir ningú. El pròxim dia 10 de novembre torna la Sant Carles Extrem, que enguany arribarà a la seva 6a edició. Es tracta, com saben, d'una cursa que té guanyadors perquè algú ha d'arribar el primer, ja que no té un esperit estrictament competitiu. És una prova pensada sobretot per passar-ho bé amb els amics, però el circuit no és cap broma. Com sempre, a l'aparcament de les Dàlies, els atletes s'enfrontaran a obstacles durs, com munts de pneumàtics, clots plens de fang, camions que s'han de saltar o piles de contenidors un damunt l'altre. Té un component molt lúdic que fa que trau molt a la gent, que venen a passar-s'ho bé, venen a embrutar-se i venen disfressats, de fet, donant premis a les millors disfresses. És una prova que segurament no hi ha cap prova que sigui tan divertida com aquesta. És una prova on trobam fang, on trobam obstacles per saltar, trobam canyons d'espuma i bé, sempre es recomanen als corredors que venguin amb unes sabates ja bastant velles, que rampudes, perquè després no sé si les poden tornar a utilitzar. La popularitat de la Sant Carles Extrem ha crescut cada any. De fet, l'any passat es va arribar al límit d'inscripcions i per això, enguany el circuit serà més gran que mai, amb més obstacles i, si és possible, encara més diversió. El diumenge 21 d'octubre arriba al Centre Cultural de Jesús a Cari, una representació de dansa contemporània de la companyia Date Danza. Akari és un nom japonès que significa raig de llum i que qualifica una dona que pot il·luminar el cor d'altres persones. L'obra investiga les propietats de la llum i la seva particular forma de viatjar per l'aire. La llum, la penombra, l'ombra i la foscor. Mostra de la necessitat que sentim d'aproximar-nos a un raig de llum per escalfar la nostra pell i de per què tots tancam els ulls per fer-ho. Es tracta d'un espectacle per a nadons de 6 mesos a 3 anys, encara que la seva estètica hipnotitzarà el públic de totes les edats. Akari tracta el tema de l'energia, el seu desenvolupament i la relació amb el nadó i el seu entorn. Quin animal som quan estem enfadats? Quin color ens sentim quan som feliços? Dos ballarins respondran preguntes com aquestes mostrant que l'evolució del nadó és un reflex de la persona adulta. A través de la dansa i la música, la història endinsa l'espectador en un univers encara per explorar, però que reconeixerà en ell mateix. Començam l'agenda de queixa setmana amb una nova conferència de cicle 3-4-20. Serà aquest dijous, dia 18. En Carlos Gómez Ballart farà la xerrada titulada Celia Top i l'arqueologia d'Ibiza i Formentera. En Ballart és catedràtic del Departament de Prehistòria, Arqueologia i Història Antiga de l'Universitat de València i al llarg de la seva vida professional ha estat vinculat amb diversos treballs a Eivissa. La conferència serà a les 8 de la tarda en el Teatre Espanya.
El Teatre Espanya també acull aquest cap de setmana dues actuacions musicals. El dissabte, dia 20, a les 8:30, es farà el concert Siempre Esperanza, organitzat per el Coro Rociero de Santa Eulari i l'Hermandat de Nuestra Senyora de la Esperanza i amb la col·laboració de l'Hermandat de Nuestra Senyora del Rocío de Sant Antoni i l'agrupació musical Nuestra Senyora de la Estrella. L'entrada costa 10 euros. El diumenge a les 8 hi haurà un altre concert, en aquest cas de Nomar Moreta. L'entrada per aquest espectacle val 8 euros. I acabam recordant-los que tenen una cita, en aquest cas en el Centre Cultural de Jesús, amb la millor dansa contemporània. El diumenge dia 21 es representa Acari, un espectacle per tota la família que reflexiona sobre les emocions humanes a través de la llum i el ball dels seus dos protagonistes. Ja poden comprar les entrades online per 8 euros. A la taquilla en costaran 10 euros.